Avui divendres 20 de novembre se celebra el Dia Mundial de la Infància, un toc d'atenció sobre els drets dels infants i la difícil situació de moltes criatures a molts llocs del món. Una efemèride que enguany arriba sota els efectes de la pandèmia. Organitzacions internacionals com UNICEF i ACNUR fan èmfasi especialment en la situació que viuen els nens refugiats. A les escoles ja fa dies que ho treballen. Avui volem parlar-ne amb l'Escola Freta. Crec que ja estic en disposició de parlar amb el seu coordinador d'activitats, que és el Manel Vicente. Bon dia, Manel. Hola, molt bon dia. Benvinguts al programa i també veig a darrere teu els alumnes Aaron Vidal, la Gisela Batista i també l'Aina Cervero. Aquí també saludem. Sí, també quan els pugueu parlar amb ells, els tenim aquí darrere i ja faran un pas endavant. Perfecte. Perquè tenim tot això de la pandèmia i la prevenció de la Covid. Ja sabeu que hem de tenir a part de mascareta, la distància de seguretat. Però bueno, tenim tot preparat perquè puguin parlar i puguin donar les impressions també a Ràdio Calella de Televisió. Molt bé, Manel. Et volia preguntar, de fet, el dia de la infància és cada dia, no? Sí, certament avui es celebra aquesta efemèride a nivell mundial, avui 20 de novembre, però hem de tenir clar i hem de partir de la base que el dia dels nens és cada dia. Sí, així és. Nosaltres, de fet, els nens i les nenes, a part de tenir aquí a l'escola el seu horari, les seves matèries tenen un tutor, una tutora, i en qualsevol moment sorgeixen situacions en les que cal una reflexió, cal parlar-ne. I això és el que han fet aquesta setmana amb aquesta reflexió sobre els drets de la infància, en aquest cas concretament aquest any, sobre el dret a la igualtat, són coses que evidentment parlem cada dia perquè malauradament veiem situacions cada vegada més pels mitjans de comunicació i per la globalitat d'aquest món doncs, que ens arriben i que ens toca molt de prop. Uh-huh. I els nens i les nenes, en aquest cas avui portem els més grans de primària, són nens que això els hi toca i reflexionen, i la veritat és que quan poses de manifest que vols fer una acció solidària, es volquen. I avui mateix que col·laborarem amb el Gran Recapte, com hem fet altres anys amb Càritas Calella, realment la resposta de l'alumnat i de les famílies de l'escola ha estat impressionant. Si l'última vegada que es va fer doncs, va arribar quasi una tona, estem convençuts que aquest any haurem recollit més d'una tona d'aliments. No? Vol dir que aquesta sensibilitat amb els nens i amb les famílies hi és, i com bé dieu, no només amb el dia de la infància, sinó cada dia quan sorgeixen coses i quan veiem, malauradament, coses que no ens agraden a la televisió. Entenc, pel que expliques, Manel, que ens dius que col·laboreu un any més amb el Gran Recapte, ho feu habitualment aquí a l'escola, un Gran Recapte que aquest any doncs, és diferent, marcat per la pandèmia, ja saben els nostres oients i espectadors que el que han de fer és comprar uns vals que es bescanvien per diners, això en els supermercats, però entenc que aquí al Freta sí que recolliu aliments. Correcte, ens hem coordinat amb Càritas Calella, de fet volíem, sabem que aquesta pandèmia ha tocat molt de prop a tots els municipis, en aquest cas cada escola pot col·laborar amb la gent del seu, diguéssim, de la seva proximitat. I nosaltres, en aquest cas, Càritas Calella, tenim molt, molt a prop. Uh-huh. I a part, diguéssim, d'aquest Gran Recapte que es fa de manera general i que, com bé dieu, aquest any per seguretat es fa d'aquesta manera, amb, diguéssim, aportacions econòmiques a través de, o en aquest cas, electrònicament, no? L'escola es va coordinar amb Càritas i sí que es va permetre fer físicament aquesta recollida, com es feia cada any, i aquest material quedarà en quarantena, tots aquests aliments queden en quarantena a Càritas Calella perquè es pugui lliurar, i d'aquesta manera el que han aportat les famílies de Calella anirà a famílies de Calella. Hi ha moltes famílies necessitades i, per tant, era això, no? Buscàvem que realment allò que agaféssim nosaltres des de l'escola, allò que intentéssim col·laborar amb els nens i les nenes, les famílies nostres, arribés a famílies del municipi de Calella. No? Uh-huh. Això està garantit i, per tant, s'està recollint aliments de manera físicament i el que dèiem, estem convençuts que passarem de la tona d'aliments i, per tant, des de l'escola estem molt satisfets d'aquesta resposta dels alumnes i les famílies del centre. Manel, si em permets poder parlar amb aquests alumnes que tenim preparats, amb l'Aaron Vidal, per exemple. Vinga, Aaron. A veure, aquí el tenim. Hola, Aaron, bon dia. Bon dia. Escolta'm, el Freta, a més, heu gravat un vídeo, oi que sí? Sí, correcte. Ens ho pots explicar, Aaron? Què diu aquest vídeo? Què és el que heu gravat? Aaron. Ah, que ha sortit a Instagram. Sí, aquest vídeo que heu gravat i que també tenim aquí a la ràdio. Què heu fet? Què heu fet en aquest vídeo? Què és el que voleu, què és el que voleu ensenyar? Hem ballat el Thriller. Uh-huh. Que tens una mica de vergonya, Aaron.
Tens una mica de vergonyeta. Escolta'm una cosa, t'ho posarem encara més fàcil. Què en sabeu vosaltres, o què us han explicat de la situació dels nens a altres llocs del món que no tenen la sort que teniu vosaltres? Doncs que per aspecte físic o per color de pell o nivell econòmic que tingui cada persona no es pot criticar o difamar a una persona. I tu què en penses d'això? Pues que està malament i tot el món té dret a fer el mateix. Uh-huh. No perquè sigui el color de pell o diners, o que vivim en un altre lloc on no és el mateix. Uh-huh. I no tinguem tant nivell de menjar. Que tots som iguals, Aaron, i que tots hauríem de tenir els mateixos drets, oi que sí? Mm. Em deixes que parli amb la Gisela Batista? A veure si també vol venir aquí amb nosaltres. Hola, Gisela, bon dia. Bon dia. Ens deia el teu company, l'Aaron, que tots els nens tinguin els mateixos drets, no? I que no es diferenciï pel color de la pell o per si un té més diners que d'altres. Això passa en molts llocs del món. Et vull preguntar si això és una cosa que també a vegades penseu que passa aquí. Sí, jo crec que ara més amb això del coronavirus, que també hi ha moltes famílies que els pares s'han quedat sense treball i no tenen tants de diners per poder comprar menjar per als seus fills i alimentar-los bé. Uh-huh. Llavors jo crec que sí. I vosaltres des d'aquí de l'escola, Gisela, què creus que podeu fer per millorar la situació de tants i tants nens arreu del món que no tenen la sort que teniu vosaltres? Doncs valorar el que tenim primer i segon, doncs, per exemple, avui hem portat... tots els del col·le hem portat menjar per poder-lo repartir a les persones que no tenen per menjar. Mm. Molt bé. L'Aina Cervero també és avui aquí amb nosaltres. Aina, si vols venir aquí davant de la càmera, també. Hola, bon dia. Hola, Aina, bon dia. Esteu recollint menjar, doncs, perquè vagi a les cases de persones que no hi arriben amb els diners, no? Que no hi arriben, que no tenen prou diners per menjar, per comprar menjar per tota la seva família. A tu que passin aquestes coses, Aina, què en penses? Com ho veus tot això? Amb què creus que podríem ajudar nosaltres? Doncs jo crec que amb els aliments que recollirem avui, doncs moltes famílies que, per exemple, s'han quedat sense treball, com ha dit la Gisela, doncs serà una ajuda molt, molt valiosa també per a ells, perquè podran menjar alguna perquè a lo millor no tenen diners per menjar res ara. Mm. Això gràcies a la vostra solidaritat, eh? Però et vull preguntar també pels governs, no? Per la gent que ens mana, per la gent que ens governa i que permet tantes i tantes coses, no? Què els hi diríeu vosaltres, aquests senyors i aquestes senyores que són els que ens manen, que ens governen i que decideixen com i quan es fan les coses i a què es destinen els diners? Que tots som iguals i que tots tenim que tindre els mateixos drets, siguem com siguem. Tu creus que ho fan bé els que ens manen, els que ens governen, els polítics, Aina? En aquest sentit? Que jo crec que a vegades ho podríem fer millor, però bueno, que està bé. Està bé. Molt bé, Manel, dèiem el Dia de la Infància és cada dia, avui ho celebreu a l'Escola Freta, amb aquest vídeo que també ens heu fet arribar a nosaltres, eh, Manel? Sí, així és. Bueno, l'Aina que la teníem ara aquí, ja li comentava, l'Aina li encanta ballar. Sí. Potser l'Aaron l'hem enganxat una mica nerviós, que és normal, estava és molt normal, nerviós. És normal, és normal. Però l'Aina, si voleu, us explico una miqueta això del ball. Sí. Fet del Jerusalem, que és un ball molt viral. Sí, i tant. I que les classes ha ballat, bueno, els més petits de P3, P4, P5, els havíeu de veure com ballaven aquest vídeo que hem posat a les xarxes i que també us hem fet arribar. És que realment el TikTok està ajudant molt en aquest sentit, eh? Oi, Aina, que és un dels balls típics del TikTok, no? Que és molt viral. El ball, jo crec que també ens uneix a tots a vegades, perquè un ball ho pot fer tot el món, o sigui, tinguis diners o no, i per això a mi m'agrada molt ballar també. I el ball de Jerusalem que han fet, doncs a mi em sembla molt, molt bonic també, perquè tot el món ho pot fer i s'ho pot passar bé. I tant. Mm-hmm. Doncs escolta'm, el Dia de la Infància és cada dia, el Dia dels Nens és cada dia, i tant de bo això que ens heu explicat, no?, aquesta igualtat entre tots els nens i nenes del món sigui una realitat
ben aviat, no? Ben aviat, sí. Tant de bo sigui així. Aaron Vidal, Gisela Batista, Aina Cervero, Manel Vicente de l'Escola Freta, moltes gràcies per haver entrat a la ciutat a explicar-nos-ho. Enhorabona per la feina i per ser tan solidaris, nois. Gràcies. Adéu, que vagi bé. Adéu, bon dia. 10:34 del matí, que solidaris són els nostres nens, en aquest cas a l'Escola Freta. Fem una petita pausa i avui també aquí a la ciutat rebem el Josep Grima. Amb ell conversem després de la pausa. Fins ara.